Jo conjunt. Qualsevol explicació que pugui donar a aquest quadre pues no està madurada, ja no és madurada. Jo ara aquest quadre sé com ho he fet, és a dir, sé quina posat aquí davant, m'ha motivat el tema, he vist com ho havia de situar dins el quadre perquè tingués importància que jo vull que tingui cada cosa. Després m'he equivocat segurament en moltes coses, m'he equivocat, no hi ha cap dubte, i aquest quadre no vol dir que quedi així, ni molt menys. El que m'interessa és que aquesta impressió que he tingut, que he volgut reflexar i que he reflexat en aquest moment, pues, se completi i agafi més força. Per tant, jo ara vaig a aquest prisma, ho he d'observar, ho he de mirar i segurament trobaré qualque cosa que m'ajudarà a completar aquesta idea. Davalla volant com un mocador, poc a poc, com una ploma que deixa de pertànyer a l'au, allò que es desprèn i després de la mutació té la mateixa identitat, la paraula de l'home que dicta el testimoni de tot allò en el que creu. Ara vaig a fer un exercici de llibertat que jo necessit per trobar coses noves i deixar lliure el subconscient i que surti les coses que han de sortir sense preocupar-me de sortir malament i sense cap trava. És a dir, la trava només hi ha una trava, que és la por. Si jo tinc por, segurament no sortirà res.